Crec que si existeix l'infern, ai, anirà d'aquí directe per al llarg aquest trajecte, per al llarg aquest trajecte, i veig es públic estant i no podem esperar. Aquest eco vença mori, som nosaltres que hem d'actuar, just perquè envies història i per fer-la millorar. I ara que el veig assegut, el meu cap relaciona, jo no sé si s'encoiona, jo no sé si s'encoiona, o si